En una entrevista a Canal Terres de l'Ebre, la consellera de Salut, Alba Vergés, ha assegurat que la possibilitat de construir un nou hospital de referència a les Terres de l'Ebre sempre ha estat damunt la taula. No obstant això, i després d'haver estudiat les opcions, el projecte d'ampliació del Verge de la Cinta és l'opció més viable, ja que l'altra, diu, suposaria tirar la pilota endavant molt de temps. És una possibilitat sempre anar-nos a fer un hospital nou, però això vol dir tirar la pilota endavant molt temps. Molt temps, i llavors no respondríem a les necessitats que tenim ja doncs, des d'aquest moment. És una solució a curt termini, quan parlem de nous hospitals, perquè al cap i a la fi, quan tot això es vagi desenvolupant, la sensació és que acabes tenint un nou hospital. I per tant, ostres, és molt millor plantejar-nos a 5 anys vista tenir una cosa feta que no pas grans anuncis que no arriben mai i que no es desenvolupen mai. La consellera de Salut també ha defensat l'actuació del seu departament durant el brot de coronavirus de Pedesa, Roquetes i Amposta. Assegura que la vigilància epidemiològica per part de Salut va ser-hi en tot moment i envia un missatge clar als responsables de l'empresa. Dir molt clarament a la ciutadania en general, no es pot deixar tot en el sistema de salut. Les empreses s'han d'implicar, estan obligades doncs, a tenir un control sobre els seus treballadors i així mateix doncs, vam insistir moltíssim, està obligada l'empresa, aquesta i totes, a fer-ho perquè al final ens hem d'obligar tots com a societat. I això val per tots els sectors econòmics, socials. Pel que fa a la campanya de vacunació de la Covid-19, Vergés s'ha mostrat comprensiva amb la gent que no se'n refia i diu que caldrà una bona campanya d'informació. És a dir, entenc que la gent d'inici sigui reticent a dir, escolta, una vacuna d'una malaltia nova, una vacuna, per tant, no provada de fa molts anys, que l'hem aconseguit en temps rècord, ojo, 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 no? Que ho provi una altra i després ja me la posaran a mi. Què ha d'entrar en joc? Doncs la informació, no? Donar a conèixer el per què hem tingut aquesta vacuna més ràpid. La campanya de vacunació a Catalunya començarà al gener. Durant el primer trimestre es vacunarà primer a les persones que viuen a les residències de gent gran i als seus treballadors, així com al personal sanitari. S'ha previst que es puguin vacunar unes 450.000 persones durant els primers mesos. Amb tot, Vergés diu que suposarà una llum al final del túnel.